les xarxes socials, des del meu punt de vista, tenen una gran avantatge, que és que ens permeten relacionar-nos d'una manera molt més fàcil de com ho hem fet en la resta de la història. Nosaltres podem estar molt més connectats i saber molt més ràpidament el que opinem, però s'han de saber utilitzar bé des del punt de vista de la institució cultural, des del punt de vista de la companyia, des del punt de vista del teatre, des del punt de vista de la institució d'arts escèniques que vol utilitzar-les. S'han fet molts estudis sociològics de xarxes socials que diuen per què utilitzes tu una xarxa social? I els 10 primers punts són parlar amb els meus amics, estar al dia del que fa la gent que a mi m'interessa, organitzar esdeveniments, saber què se n'ha fet d'una persona llunyana que fa temps que no veig, res amb saber si un espectacle s'estrenarà o no, si tinc una promoció per anar més barat al teatre o al veure un concert. Què t'ajuda? T'ajuda a construir marca, t'ajuda a fidelitzar, t'ajuda, evidentment, a mobilitzar en un curt termini de temps volums de gent que d'una altra manera seria absolutament impossible, si ho has fet ben fet, no? I has construït bé la teva imatge. La idea és molt simple, no es tracta de fer amics en el Facebook i posar llistes de milers d'amics, sinó que és evident que el paradigma de la comunicació ha canviat i no és un museu, institució que es comunica un amunt amb els seus visitants o possibles visitants, sinó que hi ha una xarxa global de comunicació on tothom es comunica amb tothom. Són útils per les empreses, institucions d'arts escèniques, les xarxes socials, molt, però hem de tenir en compte que s'ha d'entrar a les xarxes socials formant part d'una conversa. Quan tu estàs en una taula envoltat de gent, aquesta gent està parlant de coses i tu arribes i tu el primer que fas és seure a la taula, mirar qui hi ha, saber qui és aquesta gent, saber una mica de què estan parlant i llavors comences a posar-te en la conversa, vas parlant, igual al final acabes liderant aquesta conversa, no ho saps, però és una taula de gent en la que tu entres. Tu no entres en una taula de convidats dient mira, avui per sopar menjarem això i això i això i a més us suggereixo que sortint anem a aquest bar, que prendrem una copa i després a la matinada anirem a menjar xocolata amb xurros o no sé on, no? Ja els has fet el plan. No, al contrari, tu el que fas és, perquè el que farà aquesta gent serà rebutjar-te o dir que és aquest benet que acaba d'arribar aquí i m'acaba d'organitzar els plans de la nit quan jo no els vull. Jo crec que aquí el museu té feina, té molta feina d'escoltar la gent, no? O sigui, deixar d'estar d'esquena, que per sort ja fa molts anys que no ho estan, però ara està de cara, però no només ha d'estar de cara, sinó que a més ha d'escoltar els inputs que li arriben. Has de tenir molt clar qui ets, molt clara la teva personalitat digital i començar escoltant. La gràcia de les xarxes socials és que hi són sempre, no depenen de l'estrena d'un dia. Per tant, la teva personalitat digital hi ha de ser present sempre. Al principio del proyecto siempre pensábamos que la red social era una herramienta, o sea, no era un fin de por sí, o sea, no era estar en Facebook, no era estar en Twitter, era contar algo a través de Facebook, contar algo a través de Twitter. Saber què és el que està interessada a la gent, saber què és el que interessa a la gent que està pròxima a tu, parlar-los de tot això, fer-los partícips fins i tot del procés de creació del que tu estàs fent. En el blog, l'equip del museu i equips que no són del museu contínuament estan explicant processos. Jo me'n vaig de viatge i veig 2 inauguracions, doncs les puc explicar. Això no tinc com posar un valor amb els meus visitants. En canvi, he estat a Nova York, no sé què, al Chicago, hi ha 3 Picassos, hi ha una discussió, el Picasso d'aquesta manera. Al blog hi ha un esforç enorme, com muntem una exposició, unes pintures que hem trobat amb un sostre. Y lo que se cuenta realmente, y nuestro interés es contar la vida diaria del museo, o sea, las actividades que hay, las exposiciones que hay, los contenidos que hay, poner en valor, o sea, los objetivos fundacionales del museo, la colección del museo. Finalment, quina és la missió del museu? Doncs posar en valor un patrimoni que té, divulgar-lo, generar debat, discussió, idees, diàleg, això está pasando en el social media. Y por otro lado trabajamos mucho también el tema de galería online, o sea, de lo que es el volcado de la colección permanente, de la colección del museo en obras en la web. No perdem de vista l'origen del museu, és un museu amb un patrimoni físic que s'exhibeix i s'explica, però, per exemple, la col·lecció del museu online, bueno, què millor si els 4.000 Picassos estan online i un senyor des de Nova Zelanda els pot investigar a les 3 de la matinada sense trucar-nos. Fenomenal. O sigui, això és posar en valor la col·lecció, tant o més que, com tu has dit, passi algú corrents per davant del quadre i no el vegi. Els iPhones, que ja comencen a tenir una oferta important d'interpretació i difusió del patrimoni museístic, en aquest cas, no estan demostrant que la gent vagi més als museus, sinó més aviat que accedeix més a la informació que els museus intenten difondre. Tot i que no sabem on anirà a parar, jo sóc el primer que ho admeto i els museus tampoc, sembla evident que comencem a tenir un museu i un museu fora del museu. Al segle XXI s'està començant a donar veu al no públic i trobo que això és una força
importantíssima pels museus, i si la saben aprofitar, vaja, crec que tindran una clau molt important per diversificar aquesta oferta, no? Gent que mai a la vida s'hagués interessat per entrar físicament a un museu i que en canvi estan començant a participar des dels Facebooks del Picasso, per posar un exemple, al Twitter. Nosaltres tenim prop d'1 milió d'usuaris de la web. Són tants com els que hi ha dintre del museu, que ja es passegen per la web, que ja hi ha un lloc perquè es queixin, i un lloc perquè s'entretinguin i descansin, i un lloc perquè opinin, i un altre perquè llegeixin. Jo crec que hi haurà encara un filtre, que hi ha una mica encara de garbuix, si vols, però ja es veu que hi ha el Twitter mateix, és a dir, estem fent conferències aquí baix i hi ha gent tuitejant la conferència, discutint amb un altre, comparant... Això és una realitat que aquí... Això de les portes al camp. I a més generarà unes discussions interessantíssimes sobre tot el tema de drets i d'explotació i de propietat intel·lectual, perquè això jo crec que s'acaba.